tabac, de fet, no va bé per res. No hi ha cap acció positiva de fumar, o sigui, afecta tot l'organisme. Jo sempre dic als meus pacients que el tabac passa sempre la factura. Poder no la passa els primers anys, però acaba passant, perquè t'acaba lesionant les artèries, els pulmons, la bufeta, el cervell, tot l'organisme. El primer, que és el més important que pot fer per la seva salut, és deixar de fumar, perquè la salut se recupera, no pots recuperar tot el que has perdut, però com a mínim no et continues deteriorant. I quins consells? Busca ajuda. Si tu sol no pots, busca ajuda. Sigui el teu cap, el teu metge, el teu pneumòleg, el cardiòleg, el neuròleg, gent que et poden ajudar. D'entrada, en poques hores, ja recuperes que ja desapareix el monòxid de carboni del teu organisme. Però la normalitat, diguéssim, tarda anys, no? O sigui, necessites almenys 10 anys per tenir la mateixa probabilitat de desenvolupar un càncer de pulmó que un que no hagi fumat mai.